La iniciativa va sortir justament per commemorar els 40 anys de feminisme a casa nostra, que el moviment feminista el vàrem celebrar justament el primer cap de setmana del juny passat, que vam fer unes jornades en record de les primeres jornades catalanes de la dona del 76. Aquesta vegada les vam fer a la Universitat Pompeu Fabra. I va ser una trobada també d'aquelles emocionants, perquè vull dir, les que s'havien fet grans, les del mig i les joves que arribaven i també quedaven meravellades de què és el que es trobaven allí. Les jornades portaven justament el nom de Radicalment Feministes. Radical des del punt de vista etimològic, perquè anàvem a les arrels i ens reivindicàvem de la genealogia, vull dir, d'aquests 40 anys, i el ment, així separat amb un guionet, perquè era com la perspectiva, vull dir, la ment dirigida, vull dir, cap al futur. O sigui que aquestes són les jornades que vàrem fer. I, és clar, vull dir, la importància d'aquestes jornades, vull dir, la gent que ha estudiat història, que ha estudiat sociologia, etc, etc, vull dir, bueno, i que ha fet política en aquest país, vull dir, saben la importància que van tenir aquestes jornades de fa 40 anys enrere. I per això aleshores va sortir la iniciativa de fer una exposició que anés, vull dir, passant pels diferents districtes i fer aquests recordatoris. I després encara hi ha una altra iniciativa que el Museu d'Història de Catalunya també farà una exposició, o sigui que, vull dir, això serà una mica recurrent, o sigui que també, vull dir, allò que si avui, doncs, hi ha companyes i d'això que s'ho han perdut, vull dir, encara podem recuperar-ho, encara ho podem recuperar. Aleshores, vull dir, traspassar tot el que és l'experiència de les dones que vàrem estar en aquell moment i que vàrem fer la transició en aquest país, vull dir, traspassar-la a les generacions joves, això està resultant molt difícil, està resultant complicat. I per això, vull dir, això també tenia la idea de veure si... Però potser s'hauria hagut de fer d'una altra manera, vull dir, cridant als instituts o alguna cosa, no? Vull dir, per veure què podíem fer per passar tota aquesta informació a les generacions joves. Però, bueno, confiem que hi arribaran, perquè les dones, vull dir, sempre sabem els camins i, per tant, vull dir, al final, doncs, confiem que podrem fer el traspàs generacional amb aquest diàleg intergeneracional que a vegades resulta difícil, però que és molt gratificant i que val la pena, vull dir, tenir-lo present en tot moment. Els diferents temes que es tracten en aquestes xerrades dels districtes, doncs, un és el que tractarem nosaltres, que és allò que és personal és polític. Després hi ha un altre que és les dones que canvien els barris i la ciutat, el dret a viure sense por, el dret a una vida digna, drets de les dones, drets humans, justícia social, i després el del nostre cos, les nostres vides. És a dir, aquests són, perquè tingueu una mica, que són elements que, vull dir, que són transversals dintre del moviment feminista, vull dir que pots començar a parlar d'una cosa i acabar parlant de l'altra, vull dir, perfectament, vull dir, això que és personal és polític, i el nostre cos i les nostres vides, vull dir, es podria lligar perfectíssimament. I el dels canvis en els barris i la ciutat i la vida digna, doncs, vull dir, això també es lliga, o sigui que, vull dir, els títols són aquests, però podem fer-ho de la manera que vulguem. I mireu, vull dir, avui aquí el que estem molt contentes és que estem aquí a la taula, que això ho haguéssim pogut fer també en un cercle, vull dir, allò que hagués sigut així una miqueta més, menys acadèmic, vull dir, més igualitari, però el que hem estat és molt contentes de trobar-nos, perquè feia molt temps que no es trobaven, per exemple, la Magda i l'Amparo, que havien coincidit i que havien estudiat juntes i tot plegat, doncs vull dir, que si es va quedar a Barcelona, que si se'n va anar a Tortosa, doncs, i jo, que sí, que sóc de l'Eixample i que no m'he bellugat mai d'aquí, doncs avui estic molt contenta de fer la trobada entre elles dues. I bé, vull dir, esclar, fem la presentació, però no perquè no siguin dones conegudes i reconegudes. Però vaja, vull dir, tinc la Magda Oranich, Sola Gran, que vull dir, això de posar els dos cognoms, sabeu que tota aquesta guerra que portem amb els femenins de senyors i senyores i nens i nenes i tot plegat, moltes vegades, vull dir, jo penso que també podríem fer introduir altres elements que donen visibilitat al femení, com és posar el cognom de les mares. I que d'aquesta manera, vull dir, ja que el conservem,
I després, vull dir, tenint en compte que una cosa que no se'n fa gens de propaganda i que també per la gent jove se'n podria fer, és allò de que, vull dir, a l'ordre dels cognoms aquí en aquest país es pot canviar i, per tant, vull dir, el cognom de les mares podria anar primer. I això, vull dir, la gent que ens dediquem també a les escoles i que ens trobem tots els Garcies o tots els Martínez i tot plegat, potser seria una altra manera d'identificar. Bé, tot això, vull dir, són coses d'aquelles, vull dir que ja sabem que són discussions que no ens les acabarem, que les tenim sobre la taula, però bueno, jo sempre que em trobo amb les taules rodones i els noms, doncs penso, clar, la lletra grossa, però si fessin la lletra una mica més petita o amb dos pisos, podríem posar el cognom de la mare a sota. Bé, doncs la Magda Orenix la Gran, vull dir, totes som de la, això està molt bé, perquè totes som de la mateixa quinta, vull dir, som dels 40, vull dir, dels 40 del segle passat, o sigui que calculeu, dos anys més, dos anys menys, vull dir, estem totes, allò, en la línia, vull dir, a punt, estem a punt. Doncs vull dir, bueno, la Magda, coneguda a l'època del postfranquisme, doncs ja ho sabeu, Assemblea de Catalunya, vull dir, el fet aquest, vull dir, tan impressionant que va ser l'afusellament d'en Chiqui, vull dir, en l'any 75, després, vull dir, carrera política, diputada, d'això, regidora, comissió de drets humans, i també he vist de drets dels animals, que vull dir, això avui en dia també val la pena, Ara no, ara ja haurem de parlar dels drets dels robots, vull dir, sí. Això serà un altre aspecte, vull dir, però interessant. I després, vull dir, bueno, també la seva vinculació al Futbol Club Barcelona, vull dir, això també, vull dir, que no falti, Bé, jo el que recordo d'ella, vull dir, que és aquelles coses, és un llibret petit que va fer en l'any 76 de la Gaia Ciència, que l'he estat buscant i no l'he trobat, que es deia Què és el feminisme? I aquest és un llibre que, si el trobeu, sobretot, vull dir, agafeu-lo perquè és que és necessari. Que és que hauríem de tornar a reeditar. I tota aquella col·lecció, era una col·lecció que era allò, que era el marxisme, que eren comissions obreres, que era l'exsindicat, que era aquí, que era allà, vull dir, tot, i era d'allò, vull dir, avui en dia, és clar, tothom diu, hi ha l'internet, vull dir, ja et busques, i a la Viquipèdia, i ja et surts, però no és el mateix, no és el mateix d'aquells llibrets, vull dir, que tenien aquella cosa, no? I recordo, doncs, el llibre aquest de la Magda. I de l'Amparo Moreno Sardà, vull dir, també, vull dir, de l'Amparo Moreno, vull dir, esclar, és una altra cosa. Primer de tot, m'estan mirant i dic, Déu-n'hi-do, el que et vas passejar, vull dir, que nascuda a Terol, passada per Andalusia, Universitat de Saragossa, Universitat de València, arribar a Barcelona, vull dir, Déu-n'hi-do, que això també, en aquells moments, donava una visió de lo que avui diem les Espanyes. I ara també. Les Espanyes, les Espanyes, una miqueta plural en aquest sentit. Després, el fet de que, bueno, jo no m'he presentat, però vull dir, jo sóc professora de secundària jubilada, i aleshores, doncs, vull dir, també havíem començat de PNNs, vull dir, me'n recordo, i les vaig també fent memòria de la teva etapa de secundària, però bé, en el moment ja de les jornades ja estaves en el periodisme. Vull dir, estaves en, llavors, sí. Sí, estaves en el periodisme, perquè he vist que posa 1971, periodistes demòcrates i feminisme, sí. etc. I després ja, en el 78, entres a la Facultat de Ciències de la Comunicació... Me van fent fora del periodisme. Sí, però clar, això és una altra cosa. Sí, vull dir, aquestes històries, vull dir, les censures... Vull dir, la llibertat d'expressió, tothom se la posa a la boca i després, vull dir, els límits del què i el com, vull dir, això també és complicat. I aleshores ara veig que portes això del Laboratori de Periodisme, de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural a la Universitat Autònoma. Vull dir, des del 2007. I aleshores, és clar, amb això dels llibres, jo que sóc una nena que he après moltes coses en els llibres, doncs vull dir, el primer llibre, el 1977, Mujeres en lucha, el movimiento feminista en España, editorial Anagrama, aquest, de debò, és que si en trobeu un, pagueu el preu que sigui. Perquè jo estic en el Centre de Documentació de Cala Dona, i aquest llibre és el llibre que necessitem. Perquè és quan et pregunten, demanen què passava, com i què, i qui eren, i les de Anxi, les de no Anxi, les d'aquí, les d'allà. Vull dir, i en aquest llibre, francament, vull dir, és un llibre molt, molt, molt important, molt, molt i molt necessari. Perquè justament parla d'això, vull dir, és del 77 i està fet en calent.
Moltes vegades també per fer la història diuen no, ai, no, deixa que reposar i després ja veurem. I què va, què va? Te n'adones que, vull dir, amb això de la memòria, vull dir, el que convé és que veritablement, pam, vull dir, amb calent, que tens encara tota la gent que va assistir i que sabies i podies anar a preguntar. Perquè a hores d'ara ja ens fem un garbuig d'anar a preguntar qui estava, qui no era. Ens trobem fotografies i, és clar, vull dir, hem d'anar preguntant. Tu te'n recordes qui era aquesta, tu te'n recordes qui era l'altra? Vull dir, això de fer història, centres de documentació, això és importantíssim. I a l'altre llibre sí que, a la gent de coeducació, a la gent que ens dedicades a l'ensenyament, l'arquetipo viril protagonista de la història, vull dir, aquest llibre, vull dir, també era un quadern d'aquests inacabados, de la Sal, i aquest també, tronar i ploure. Després, vull dir, totes han fet moltes coses i ella, sobretot, ha escrit molt més. Però jo poso aquests punts de referència perquè són aquestes coses que no caduquen. Són aquests llibres que no tenen, per desgràcia, hauríem de dir d'aquesta manera, per desgràcia encara no han caducat, no? Que si et pregunten què és el feminisme, vull dir, doncs mira, llegeixes el que diu la Magda. I si et diuen què passa amb l'androcentrisme, vull dir, per favor, vull dir, vés-te a mirar el que diu l'Amparo Moreno. Bueno, perdoneu, jo no m'he presentat, em dic Mercè Otero Vidal i soc, això que he dit, professora jubilada, i m'he dedicat tot aquest temps, més aviat allò, a la trinxera. Vull dir, a les trinxeres de l'institut o del moviment feminista des de Cala Dona i des de la xarxa feminista. I aleshores, vull dir, estic també en el Consell de Dones de Barcelona i en el Consell Nacional de Dones de Catalunya i una mica, vull dir, intentant fer aquesta xarxa i intentant fer aquest traspàs d'informació, perquè, vull dir, és totalment necessari. Però ara jo ja callo, perquè, vull dir, són elles les que han de parlar. I després, sobretot, vull dir, vosaltres, ja que esteu aquí, vull dir, qualsevol cosa, doncs, vull dir, obrim el torn de paraules. Jo, la Marta, esclar, el personal és polític, vull dir, la primera que la pregunta que li he de fer és allò de dir, bueno, doncs, escolta, explica justament com va anar el canvi, tots els canvis legislatius que implicaven la vida privada, la vida personal de les dones en aquell moment. Vull dir, com estàvem i què, i com estem, vull dir, ràpid, vull dir, tampoc es tracta d'anar a dir la llei tal, de l'any qual, però una mica la sensació de que moltes vegades quan les dones joves doncs, pensen que ja ho tenim tot guanyat, vull dir, que se sàpiga, vull dir, què és el que va costar guanyar-ho, i que no ens podem despistar perquè si no estem en guàrdia, vull dir, igual podem perdre-ho d'un moment a l'altre. Val, gràcies, i dono la paraula a la Magda. Val, gràcies, Mercè. Sempre és un honor que presentis tu. A més, ho sap tot, eh? Amparo, ens ha seguit. I em deies tu, lo contentes que estem de veure'ns. Amparo, jo ens vam conèixer estudiant periodisme. I ens vam fer amigues arrel d'aquell pres polític que es va escapar. Te'n recordes? O sigui, jo arribo allà i... Crejeta. Era, sí, era cosida. Jo m'aixeco a buscar, te'n recordes? Una pàgina en blanc, llavors, que s'escrivia, i el Xavier Minader, el recordeu? Sí, em diu, escolta, què t'ha dit aquest? I llavors m'ho va dir a mi, jo me voy a escapar, te'n recordes? Vam col·laborar, qüestió que es va escapar. Ens vam enrotllar amb la policia que vigilava, bueno, en fi, va ser una història que ens va unir molt. Recordo l'Empar, es va escapar, el van enganxar al cap d'uns dies, jo que havia estat amb la nòvia, bé, d'alguna cosa li devia haver servit. Nosaltres vam fer el que fos, la qüestió que el van tornar a enganxar, però ja, allò va crear un nucli. Perquè quan tu explicaves l'Amparo ara què és i tal, clar, això era abans de l'existència de Ciències d'Informació. Sí. Això quan tu has dit, som dels anys 40, tu diràs, de l'existència d'abans de Ciències. La gent et diu, i tu vas estudiar Dret? Sí. A quina universitat? Si només n'hi havia una. Clar. I Ciències d'Informació no existia, abans nosaltres estudiàvem a l'Escola Oficial de Periodisme. Te'n recordo? Bé. A les Rambles. Exacte, a les Rambles, i m'ha fet molta il·lusió veure, però m'ha fet molta il·lusió, Laura, no porto, ets tu, oi? Que no porto les ulleres, ets la Laura. La Laura, sí. Bueno, sí. Clar, la Laura i jo som companyes de presó. Tu has parlat de la... I això, ja que parlaves de memòria històrica i tots som companyes, i ella és, per ser una gran persona, era la enginyera. Sí. Tu, si vols, Laura, ho expliques, però jo recordo que tu explicaves que amb els 6 anys de carrera havies estat sola de dona. Sí. Allò que diu, si ho dic perquè... Tu explicaves una mica què és el que va costar, eh? I ella, a la presó,
com era enginyera, li fèiem arreglar tot, te'n recordes? Uns endolls, no sé què, i deia, és que això no ho he estudiat jo, però el te que calentàvem amb una estufa, perquè feia un fred que pelava, això sí, això era que estàvem a la presó el 73, quan l'Assemblea de Catalunya, que tu n'has parlat abans. I és curiós, perquè tu estaves parlant de que ens havíem trobat, i la veig entre ella, que m'he tingut que mirar les orelles, ulleres, però ja no veig ni ulleres, i que a veure si la pifio, però ha sigut com un revival de lo que eren aquells temps, no? Bé, malgrat això, jo estic molt d'acord amb el que deies, Mercè, que i em centraré en la llei, i la llei no em deixis parlar gaire, perquè com és el meu tema, jo he portat inclús el llibre, recordareu, i tu que eres molt amiga, sempre vull recordar la Núria Pompeia, que és qui va fer aquest dibuix, sí, i que mort fa molt poc, no? I el dilluns que ve li fem un homenatge a cada dona. Ah, doncs no, no ho sabia. I la Laura, la Laura hi serà. Ah, I la Mireia Bofill també. Doncs sí. Pues mira, ja que ella va fer aquest llibre, i tot va fer aquests llibres, ella va fer aquesta portada, i feia molts llibres. Era el cartell. Sí, aquest era el cartell. Em consultava, i aquella llei com està? I li deies dues paraules i ja sabia fer el dibuix. El que fa la Pilarín Vallès ara també, que li dius no sé què, i al cap d'un moment sopant et dona un dibuix que ho ha captat perfectament. Bé, jo és que al veure-ho, aquell llibre l'Empara se n'en podia així negre, així, bueno, és com està. Està treballat per això, eh? Clar, en aquesta... I parlàvem que, de fet, és per el que estem aquí, les Jornades Catalanes de la Dona, que van ser els 76, o sigui que ara ja farà... Ara deveu fer 41 anys que les estàvem preparant, te'n recordes, Emparo? Mm-hmm. Perquè van ser el maig, però una mica es preparava abans, però no, no penseu que es preparava tant, perquè la transició, els que la vam viure, alguns aquí la veu viure, la gent més jove no, hi ha un moment que tot ho esperàvem, ho volíem tot, anàvem de bòlit, us en recordeu aquelles manis de l'1 i del 8 de febrer, i tot, volíem un món millor. Algo millor el tenim, no? Després les esperances potser van canviar una mica, però aquell moment anàvem de bòlit. I veníem de l'any 75, que havia sigut per Nacions Unides l'any internacional de la mujer, que primer ens ho vam carregar, perquè tot això què vol dir, però no hi va servir per bastant, la veritat, perquè ens reuníem clandestinament, perquè el Franco va morir el 20 de novembre, encara el 27 de setembre, ella ho recordava, jo assistia a l'últim fusellament, o sigui que poca broma, ho dic pels joves, poca broma, la tortura estava a l'hora del dia, l'últim fusellament, s'havia encarregat un any i es catxa abans al Saló de Puig Antic, vull dir que això pels joves val la pena que ho sentiu, perquè sembla com, com si sempre hagués sigut així, inclús hi ha gent que diu, ara és com el franquisme. Evidentment hi ha uns tics que el recorden, però clar, hi ha algun tic, però realment quan recordes tot allò, doncs algú han canviat les coses, no? I el 75 ens reuníem, te'n recordes, a la secció de la dona de l'AMI de Nacions Unides, que com era Nacions Unides, doncs, bueno, inclús hi havia unes lleis espantoses, jo no us explicaré la història de les lleis perquè és història per no dormir, però sí que és veritat que aquell any, com s'havia de fer a Mèxic, recordo Mèxic, l'any internacional de la mujer, fins i tot les de la secció femenina del Movimiento, que figura que ens representaven, aquelles senyores de camisa blava, bueno, després de la presó tu i jo vam tenir, te'n recordes de la presó, que una de les... de les conclusions de les jornades era que van les cruzades evangèliques de Cristo Rei, que eren, bueno, era, no teníem funcionaris de presons, nosaltres teníem les cruzades evangèliques de Cristo Rei, ja està tot dit amb el nom, no cal. Però llavors fins i tot la Falange, però també hi havia grups de dones que ja es movien i algunes llicenciades, van fer canviar una mica les pròpies lleis del franquisme, una mica, perquè la dona tenia que obeir el marit, la dona no podia signar contractes, bueno, els drets sobre els fills només tenien el marit. Molts no van canviar, fins molt més endavant de la democràcia. Però les primeres coses de res les van canviar per poder anar a Mèxic dient, mirin, nosaltres, i van canviar algunes, però ja des de l'any 58, quan ja van perdre la guerra els nazis i els feixistes, que el règim espanyol hi donava suport, lògicament, però a partir del 58 se'm va donar compte, com el món es va dividir en dos blocs, com tots sabeu, els comunistes i Estats Units, llavors Espanya va ser reconeguda, els americans van pensar que ens aniran aquests contra els altres, i llavors ja va entrar a Espanya Nacions Unides i tot això, i tal, doncs van tenir que canviar una mica algunes lleis. Però fer una cosa molt sutil, que tu aquestes coses, Emparo, t'agraden molt, perquè on te deia, i no podran les dones fer això, i no podran... Res, ens posaven a l'alçada dels sords muts, dels dements... No podia... Una cosa que no crec que ni que els països islàmics ara... Llavors fer una cosa sutil, que va ser canviar, on te posava dona, posar mujer casada. Llavors ja no era una discriminació com a sexe, sinó que era... perquè la religió, la biologia i la història, així ho porten.
però van fer les primeres. El 75 van canviar alguna cosa més, però res, quatre coses, no? Bé, llavors les jornades eren en aquest moment, eh? I és curiós perquè jo sóc optimista i crec que sí que han canviat molt les coses. Jo crec, i tu ho deies, Mercè, que no ens podem adormir, perquè això de la dona jo crec que hem anat endavant, jo crec que hem guanyat, però és com allò d'anar en bicicleta, que si t'atures, caus, i que les coses no ens podem aturar. I que de vegades hi ha algunes frases bèl·liques, però que són reals, que és més fàcil guanyar una guerra que administrar la pau. O sigui que sí que hem aconseguit tot i cada una de les reivindicacions que aquí fèiem legals. Legals, totes. Ara, això són... És més fàcil canviar lleis que mentalitats. Clar, legals totes, i fa, dius, i ara per si això no està bé. I és curiós perquè jo aquests dies m'ho he tornat a repassar i portat el llibre i tot, i encara un dels problemes que més tenim ara, com per exemple és la violència de gènere, aquí quasi ni en parlava. Jo sí que en la part legal deia quatre coses, però les conclusions no ho van ni posar, perquè cada comissió, sí. Recordes, en part, tenia... Feia una, i llavors escollien les més importants i vam fer unes conclusions generals, que jo crec que per mi, i no sé si vosaltres dues, per mi va haver-hi un abans i un després, amb la lluita de les dones. Sí, però Magda, te'n recordes que les primeres manifestacions que vam fer de... ja a les jornades clandestines que vam fer a Madrid, recent mort Franco, una reivindicació, perquè llavors les reivindicacions eren llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, i una de les reivindicacions sí que va ser intentar que l'esquerra assumís amnistia per la dona. Amnistia per a les dones empresonades o que havien tingut problemes per... Pel fet de ser dones. Perquè... No, sí, perquè el Codi Penal establia que si un home trobava la seva dona en un altre, o sigui, el delicte... No calia que el trobés. El delicte d'adulteri, o sigui, l'adulteri estava tipificat en el Codi Penal. I per tant... Fins al 78. Sí que vam reivindicar l'amnistia per a aquelles dones que tenien alguns problemes... I els primers anys que ens manifestàvem davant de la presó de dones, per cert, Laura, que van tirar a terra aquell tros, i em va trucar un periodista, jo vaig anar amb dues companyes, una que ha mort fa poc, la Meritxell Josa, la tinc molt, molt present perquè érem molt amigues, i vam anar allà per trobar la cel·la aquella que teníem tan gran, te'n recordes, però va ser un revival això històric que dius que val la pena que no es perdi. No? I vam buscar i ho havien canviat tot, perquè el que llavors era presó de dones després va ser de joves. Eren poques dones preses i teníem una cel·la immensa, molt més gran que aquesta sala, te'n recordes? Quina? Bastant més gran que aquesta sala, eh? Estàvem allà. Bé, doncs tu deies, en part, i fas molt bé, les conclusions... Jo crec que això sí que sortia. Sí, això sí. Perquè la reivindicació aquesta sí que va sortir. Sí, home, clar que sortia això, però vull dir que ara no les faríem aquestes conclusions. Ara diríem quina cosa més carqueta, clar. I llavors ens creiem, no veieu com ens vam posar, perquè nosaltres vam dividir, recordareu, sobretot parlant dels homes, dels que ens havien entès i els que no ens havien entès. I feien articles els periodistes, alguns molt progres, que no havien entès res, sobretot la part sexualitat, que també quin mal gust, com es podia parlar d'això, i altres. La llei ho entenien més, perquè clar, era tan bèstia, no? I jo, Laura, si t'ho dic, no vol dir que haguem aconseguit, però el que és legal, sí, en aquests moments, pràcticament tot, però és que no reclamàvem el que ara reclamaríem. Perquè ara què reclamaríem? Doncs més el tema de la violència de gènere, més pressupostos, més... Aquí no parlàvem, sí que jo en la ponència deia, llavors es deia mals tractes, no es deia, això violència de gènere ens va venir molt després. No, i ara violència masclista. Ui, jo m'imagino si llavors ens arribem a dir violència masclista, ens haguessin dit, però aquestes radicals, és veritat o no? I aquí jo, tota moderadeta, parlava, que ja em van dir que era una exagerada, parlava de malos tratos. Bueno, mals tractes, perquè també ens van pagar els polítics, que tu dius, alguns ens van pagar les traduccions al català, perquè clar, jo també recordo que en una de les conclusions vaig fer posar que en tot cas les lleis civils, que a Catalunya són diferents d'Espanya, que les teníem des de l'època dels romans, no creieu, i que eren millor per la dona, les que vivíeu durant el franquisme, recordareu que deien, ui, com s'ha d'agafar la llei catalana, i les dones aquí amb la llei catalana de l'època dels romans tenien més dret que les espanyoles que els havien fet la llei durant el Franco. Ho dic perquè això és grossíssim, eh? Ara són coses que jo mateixa repassant dius, això? Doncs era així. I llavors jo vaig fer, això ho vaig redactar jo aquest tros,
algunes nits vam estar redactant fins tard de que el que era el dret civil català fos un futur Parlament de Catalunya que reformés la legislació catalana. Que algú va dir, això és nacionalisme, la qüestió que això vam fer, i això també ha sigut així. Perquè el que és la llei civil, tenim una, la penal és el mateix, però la llei civil tenim una legislació pròpia que els juristes catalans van aguantar durant 100 anys, que es va reformar quan la República, que el Parlament de la República va durar poc temps i que van tornar a abolir les lleis de la República, però que anaven deixant. I això volia dir, per exemple, que la dona catalana, penseu, jo em dirigeixo a les joves, podia obrir una compte corrent, podia vendre una cosa. A Espanya no ho podien fer sense permís del marit. No podien ni heredar dels pares ni heretar dels pares sense permís del marit. Ho dic perquè, bé, l'adulteri perquè n'has fet menció. L'adulteri estava castigat en presó fins a 6 anys l'adulteri de la dona. Jo sempre dic que el de l'home no és que no estigués castigat, era com qui diu un premi, no? I és més, amb les causes de separació civil, tampoc era causa de separació l'adulteri de l'home. Passa que no ens agafàvem les causes civils, sinó les de l'Església, perquè civils només eren pels que havien fet apostasia, quatre, un islàmic i un jueu que vinguessin, perquè havíem de fer totes les separacions i divorcis. No, divorcis no, perdó, no existia. Totes les separacions al Tribunal Eclesiàstic, que jo és la meva especialitat jurídica, per tant, anava, i el Tribunal Eclesiàstic sí que ho equiparava, això. Però el Tribunal Eclesiàstic tenia, bueno, és que explico coses que els joves diran, una cosa que es deia el débito conyugal, que ja entenem què vol dir el débito conyugal, que era obrir-te cames quan li passava pels nassos a l'home de torn. I llavors, si no es complia el débito conyugal, era culpable, li treien els fills sense pensió i fora de casa. Val? Llavors el débito conyugal no deia, és per la dona que té que fer-ho, no ho deia, però és que ningú es podia imaginar que una dona li exigís sexe a un home, és que no se'ls hi passava ni pels nassos, no? O sigui que jo he exigit anys i els hi deies a la senyora, quan et preguntin, tu digues que sí, bueno, no, que no, perquè clar, alguna de bona feina, ballar amb abogat d'ofici, deia, mossèn, però com vols, si estaven barallats, on tenia un altre, no? I jo un dia li vaig dir al mossèn vestida, que ara mort, i recordo que li vaig dir, però mossèn, vostè sap el que és obrir-se de cama si no en tens ganes? I diu, mai m'havien parlat amb aquest llenguatge. I de fet és que era això. No, ja ho sé, ara seria un llenguatge més o menys normal, però en aquell llavors ens preníem bé. Totes les lleis han canviat, si voleu després en parlem, però és curiós, Laura, perquè de les reivindicacions que aquí fèiem, conclusions, no de la meva ponència, sinó les incorporades a la final, ja era el treure les cruzades, treure les monges. I n'hi havia moltes, totes, jo diria que avui dia és quasi impossible que algú no estigués d'acord. Bueno, hi havia l'avortament, que abans vam ser valentes perquè van venir un grup de dones que no estaven d'acord, però vam l'avortament... Clar, penseu que demanàvem, no vull ara enrotllar-vos a llegint-les, però els anticonceptius, penseu, ho dic, les joves estaven prohibits els anticonceptius. Els han prohibit els anticonceptius i un periodista que va fer un article l'any 76 va anar a la presó per això. L'adulteri, i aquí acabaria això, l'adulteri i un tema de violació, i després ja anirem fent. L'adulteri estava castigat en presó, com us deia. Hi va haver l'últim cas, que més al despatx vam portar l'adulteri, ja no sé si tu eres, jo també sóc adúltera, totes sí, han jutjat. Sí, totes les fotos precioses. La Maria Ángeles Muñoz era ella, sí, i penseu, i ho dic també pels joves, era una noia, que havien tingut un fill, el marit se suposa, si doncs això la parella de fet no estava gaire de moda, i ell havia marxat, i feia 5-6 anys exactament. Ell havia viscut sola amb el nen, o sola o no sola, la qüestió que ell no havia passat ni un duro de pensió per la criatura, i llavors pel que sí que ell s'inventarà que ella s'havia aparellat de nou. Pues clar, va fer la denúncia d'adulteri, perquè penseu que l'adulteri no era mentre hi havia la parella, era per tota la vida, clar. Perquè com no et dona el divorci, o sigui que tu et separaves als 20 anys i als 70 encara estaves allà que l'adulteri. No, aquesta senyora havien passat 6 anys i, bueno, clar, el marit la va denunciar adulteri i la policia la va detindre. I li traien el criu. Vam muntar un pollo d'aquests. Sí, va ser fortíssim. Fortíssim. Vam muntar un pollo que el vam guanyar. Però va tocar el jutge el mateix que ens havia detingut, que ens havia enviat a la presó tu i a mi. Sí. Saps, aquell dia? Vale. Saps que tothom va dir és el fatge i tal, total, que anava a la presó i jo recordo que quan l'anaven a detindre, estava a Badalona, ell en aquell moment, els comissaris de policia ens van trucar al despatx, això abans no us podia explicar, però si diu, miri, és que tenim hora d'atenció, els hi dic als abogats perquè ho sàpiguen, amb la qual cosa li vam dir marxa i ja no la van detindre, després va canviar el jutge, va venir un altre, vam muntar el pollo i en pocs mesos, molt pocs mesos, abans de la Constitució,
que era del desembre del 78, van canviar aquesta llei perquè els hi caia la cara de vergonya. Però tu t'imagines una dona que havia criat el fill 6 anys ella sola, que el tio ni havia aparegut perquè diu adulteri, li treien el fill, i bueno, és que era una cosa, ell ni el volia, el fill, no, o sigui, el deixaven por ahí, bueno. Això ha existit, i això els abogats ho portaven al despatx, i ho explico perquè abans es pensen. El mateix que amb la qüestió, després ja parlem dels temes, però potser per ja que estem de memòria històrica, el tema de les violacions i tot això. Aquí no demanàvem gaires coses perquè la violació estava bastant castigada, demanàvem només a les conclusions que no fos, que fos la dona que no es pogués perdonar, perquè llavors es podien perdonar. Però espereu, no perdonava la dona fins als 25 anys, perdonava el pare, algun home de la família, o sigui, això ara ens ho diuen que és el que està fent l'estat islàmic i no sé què, doncs això era aquí. Jo he exercit durant molts anys a fer acusacions de violacions, durant molts anys, en què podia perdonar el pare de la família, fins als 23, era 23, després ja podia perdonar ella. De manera que els violadors rics no anaven a la presó, perquè en seguida expectava, donaven alguna cosa, no? Vull dir, això sí que ho demanàvem que ho traguessin. I també allò de l'estupro, que se n'anava una amb el nòvio i posaven el nòvio a la presó, no ella, perquè com tu ets una inútil... Fins que no tenies 25 anys. Fins que no tenies, però jo vaig acusar, entre altres, el violador de l'Eixample, no aquests moderns ara, no, el primer, i vaig acusar-lo en nom de 31 dones, d'acord? Aquest va fer moltes violacions perquè durant la nit anava per l'Eixample, per això es deia de l'Eixample, i per Gràcia, just la part dels jardinets, aquesta que hi ha entre l'Eixample i Gràcia, i llavors va ser una valenta de les violades que va dir ja s'ha acabat i va posar el cotxe de policia, que era parent seu, i les nits van anar fins que el van enganxar. Bueno, i per tant, com em va fer moltes, perquè cada setmana ho feia. Ell que diu, bueno, depèn de les ganes que tengo, quan jo interrogava, pues, anava violant. Però el tema és que al final vaig aconseguir que en lloc de 12 anys per violació no hi posessin 20, perquè tenia una arma, bueno, és igual, tema tècnic, que no ve el cas, perquè després van canviar les lleis, el van deixar anar quan feia 14 anys, jo no m'hi vaig oposar perquè aquest noi tenia la L, llavors hi va morir al cap d'un temps, i la veritat no valia la pena. Però, perquè us en feu una idea, hi van haver-hi violacions anals, d'acord? I violacions, no, vaginals i anals. Només es considerava violació la vaginal, perquè tot era un problema d'honor. I clar, per un forat hi havia honor i per l'altre no. De manera que les que va violar vaginal van ser, com us deia, 20 anys i un dia per cada una. Van condenar 600 anys i pico. Les anals, 2 mesos i un dia cada una. Perquè, clar, enteneu, per la mentalitat, perquè no eren delictes contra la llibertat sexual, que és com són ara, de vegades el títol, ja ens... sinó contra l'honor, i clar, quin honor hi havia. De manera que, en aquella època, els nens, mascles, vull dir, els nens, no podien ser violats, tampoc, perquè, clar, la violació és només vaginal. Jo vaig muntar el pollo en el judici, el pollo que només vaig veure jo i els pocs que eren dintre, perquè no vaig entrar a la premsa, perquè així m'ho van demanar. Elles, noies, la princesa es va enfadar molt amb mi, però si elles m'ho demanen, doncs jo ho sento molt, jo preparava les pits, tot el que vulgueu. I llavors el tribunal em va dir oralment que estaven d'acord, però que la llei, clar, la llei no podien condemnar. I ho van canviar al 89. Ho van canviar al 89, que tampoc és fa 2 segles, perquè us vam fer una idea quin món estàvem llavors. Sí, home, ja. Sembla que hi ha molt a dir de lo legal, però l'Emparo que digui, doncs ja... Bueno, vull dir, la qüestió aquesta, vull dir, ja heu vist que és personal i polític, enteneu? Vull dir, esclar, vull dir, en aquest cas, vull dir, les dues coses van com les dues cares del mateix full de paper. Però bueno, però això, Mercè, si em permets, precisament, sí, el que hem guanyat és que moltes coses que abans eren privades, sí, ho passat a lo públic, i entre ells la violència de gènere. Sí, sí, llavors sí, la violència de gènere, tu anaves allà a queixar-te i et deien, bueno, mujer... Testimonios de tienes testimonios. El padre de tus hijos i tal. Era un tema privat i que feia vergonya explicar-lo i que la família no deia i tot. I en canvi ara sí, per exemple, aquest tema sí que hem aconseguit, no hem aconseguit erradicar-lo, però sí, si més no, que sigui un tema de la societat. És a dir, allò que es vivia en privat i que només li importava a la víctima, ara, si més no, s'ha convertit en un tema, això que tu deies, polític. I això i tantes altres coses, però aquesta en qüestió sí que és la que veig més la diferència. I aleshores, vull dir, sobre aquest tema, l'Emparo, en canvi, vull dir, ha treballat molt com si haguéssim més aspectes com més teòrics, vull dir, a partir justament de l'androcentrisme dominant en què la qüestió pública continua sent la dominant, vull dir, a partir d'aquí,
Vull dir, ella ha fet també el seu plantejament. I a veure, no, és que quan em vas enviar... A veure dic, com lo agafo, sí, això. Exactament, vull dir, aleshores em va enviar una nota dient, no, jo d'això ho he treballat molt. Jo dic, ostres, pues me faltan los apuntes, voy a coger. Jo també vaig rebre la nota, sí, jo també, sí, jo també. Vinga, va. Estaven comunicades, eh? Sí, sí. A veure com reprenc això. Jo el que vull dir és que aquesta legislació civil i penal la van patir les noies joves com érem nosaltres en aquell moment. Sí. Jo tenia un pare molt autoritari i quan vaig decidir marxar-me de casa, perquè jo sóc de les que sí que se van marxar, no? Perquè era una cosa que era moda, però que no tothom se va marxar. Quan jo me'n vaig venir aquí, jo tenia l'amenaça de que el meu pare podia enviar-me la policia a buscar, perquè, diguem, que podia ser perseguida, perquè encara no eres major d'edat civil, però, a més, també te podia enviar la policia i, des de llavors, si tenies relació amb un noi... La dona fins als 25 anys, si no era per casar-se o fer-se monja. Exactament. Per tant, això ens afectava directament a la vida personal i recordo fins i tot, me'n vaig venir aquí a Barcelona, vaig estar treballant en un institut a Terrassa, vaig ser secretària de l'institut, tenia firma al Banc d'Espanya per el tema dels pressupostos de l'institut. I quan vaig acabar i vaig voler anar-me'n a Anglaterra, que l'estiu, per aconseguir el passaport, vaig tenir que aconseguir que el meu pare m'assignés l'autorització acompanyant-me a la comissaria. No podia, no era qüestió només de signar un paper. Havia d'acompanyar-me a la comissaria, perquè si no, no valia, perquè se suposava que... Per tant, no és que estiguéssim parlant d'unes lleis. O sigui, si tu volies tenir relacions i volies prendre píldores, havies d'anar a un d'estos metges que es feien valdre, també s'ha de dir, progres. Però hi havia els bons que ens ho feien, no es feien valdre. Sí, els... però tu tenies que pagar la consulta. Sí, sí. Això, sí. Vale? Tenies que pagar la consulta i després anaves a la farmàcia i a lo millor te trobaves en algun farmacèutic o farmacèutica que no te volia vendre les píldores. No, però no? A més penseu que la recepta... Sí. En part, ho recordaràs, no deia que era anticonceptiva. No. Deia només que era per regular la regla, per això estava. Val? I, i te trobaves... O sigui, allò era vida personal i jo voldria cridar l'atenció sobre un tema, que tu l'has mencionat, que el que hi havia darrere era sobretot la defensa de l'honor del paterfamília. Val? O sigui... Què és el que se volia defensar? El que jo voldria posar sobre la taula és que el franquisme va ser una dictadura viril. Sí. Val? Que va ser clarament, l'objectiu era defensar una virilitat que no només ens va fer mal a les dones, jo vaig tenir un germà i sé com va patir ell també, el model viril que li van intentar imposar. Val? Nosaltres érem quatre noies i un noi. El meu pare va patir molt a mesura que van anar tenint les quatre noies, però el dia que va néixer el noi, llavors ja lo va matxacar encara més. O sigui, les noies mos vigilava moltíssim perquè el seu honor depenia de lo que nosaltres féssim, per tant, vigilància absoluta. Però quan va néixer el nen, llavors enmig de les quatre germanes i la mare, allò ja era un perill i evidentment podia, clar, no només ser homosexual, sinó desviar-se-li completament, no ser un home. I no ser un home era el pitjor que li podia passar a una persona, a un noi, en aquell moment. I jo crec que
aquesta educació per a la virilitat, que a més estava absolutament marcada perquè anàvem a col·legis segregats, les noies anàvem a les col·legis de monges, i evidentment ens volien educar per arribar a ser esposes i mares exemplars. Però els nois, als col·legis de cures, també eren educats en aquesta virilitat i, a més, després feien el servei militar. Jo crec que això forma part d'uns tics autoritaris que són els que encara no han aconseguit treure de la vida política. I ara m'ha passat pel cap algunes imatges d'alguns dels líders més progressistes que tenim en aquest moment, però que de tant en tant se les va la llengua i posen de manifest que tenen una incontinència masclista que no poden suportar-la. Vale? Per què? Perquè jo crec que aquesta educació ha pesat molt. I voldria també, a veure, fer una revisió de què va significar la transició històricament, tenint en compte el conjunt de los models masculins i femenins i les transformacions tant en lo privat com en lo públic. Diguem, és un repte que tinc, que en algun moment espero que acabaré. Vaig fer el llibre de Mujeres en lucha. Aquest llibre, en realitat, és un relat del moviment feminista molt similar al que podria ser una explicació del moviment obrer. Val? Fets, aconteixements, persones, grups que estàvem actuant. Al cap d'un temps, quan vaig veure que tenia que revisar l'explicació de la història per androcèntrica i perquè identifica només com a protagonista els barons adults de classe i poble dominant, l'arquetipo viril aquest, vaig veure que necessitava canviar l'enfocament i tenir un enfocament en el qual fes visible i considerés significatiu el que està passant també en els espais privats i més enllà de lo privat. Lo privat, lo públic i també tot allò que se situa en les marges. Perquè quan aprofundim en el tema de lo privat, jo crec que hi ha algo que potser se mos ha quedat una mica al tintero, des de la perspectiva feminista de gènere. És veritat que hi ha molts treballs sobre l'economia i sobre les activitats a l'espai domèstic. Treball de cura. Treball de cura, però també moltes vegades dient que és l'espai en el qual, sobretot, és l'espai de la submissió, del domini dels homes sobre les dones. Això està escrit, hi ha molts treballs des del punt de vista de l'economia i de la sociologia que quan se centren en el privat se centren des d'aquest punt de vista. La meva crítica al pensament androcèntric, a un pensament que no només posa l'home en el centre del món, sinó a un model de baron adult que té que veure en l'exercici del poder, que és el model de l'arquetipo viril. I, per tant, és un model sexista, adult, etnocèntric i classista i relacionat amb l'exercici de poder en l'escenari públic. Aquest model és un model que legitima el públic i que fa veure que allò que és privat no és significatiu. Però quan s'està enfocant en el privat, se fa veure que el privat entès com a propietat privada no és tan significatiu. I això ja li va passar a Marx. O sigui, si nosaltres mirem el Manifiesto Comunista, quan Marx parla de les relacions de classe entre els proletaris i la burgesia, està parlant de baron a baron, de membre del proletariat que aspira a ocupar un lloc mitjançant aquesta lluita. Però ell no introdueix per a res aquest espai privat com un espai que té un gran significat. I per què té un gran significat? Perquè és l'espai de l'apropiació privada. I com se genera l'apropiació privada? Per una tercera peça que forma part del sistema patriarcal
des del meu punt de vista, que és el domini de tres pobles. Val? Conquerir a tres pobles, saquejar a tres pobles, és la base de l'apropiació privada. I quan nosaltres mirem aquesta relació entre domini, apropiació privada i enriquiment com a conseqüència d'aquesta apropiació, comencem a plantejar-nos que potser les dones no han sigut, o les dones o algunes dones no han sigut tan innocents en aquest projecte etnocèntric, en aquest projecte d'expansió. Perquè les dones dels pobles i de les classes dominants també han col·laborat a gestionar la propietat privada. I tu, Magda, saps que quan parlem de dret civil, de lo que estem parlant és de propietat per a garantir que les dones que participem de la propietat poguéssim deixar una herència als fills legítims, que durant molts de temps aquests eren els que se suposava que havien parit. Fins a l'any 81, els legítims eren no tenien drets. Els que se suposava, perquè només ho podien saber les dones, els que se suposava que havíem engendrat en els homes. I la llei, a més, protegia que qualsevol fill d'una dona, encara que s'hagués separat, era fill, no hi havia divorci. ¿Vale? El hijo de mujer casada es, por definición, hijo de su marido. El codi napoleònic. A Catalunya estava permesa la investigació de paternitat, perquè els romans ja devien investigar, però llavors era fer una foto, a veure si s'assemblaven, però... Sí. A Catalunya hi havia, era una de les diferències que consideràvem. Sí, però tu sabes que en Catalunya també estava reconocido el que los hijos ilegítimos eran indignos para suceder. Sí. Y esto fue un pleito que tuvo, tuvo Cambó, ¿no? Porque el hijo de Cambó, el hijo ilegítimo de Cambó, ha estado reclamando poder ser digno para suceder. Sí, bueno, ahora tendría dret, ahora sí. Bueno, ahora tendría dret, pero va a costar, y los Mar también van a tener un pleito així, ¿no? Sí, per sí. Tant, quan, suceder, suceder... Heredar. Tenir l'herència. La successió, es diu, a Catalunya de la successió, successiones, en castellà també. Vol dir heredar. Vol dir heredar, exacte. O sigui, si un home li deixa una herència a un i els germans legítims poden demostrar que aquest és un fill il·legítim, pot reclamar i aconseguir que no sigui reconegut en dret a herència. I això ha sigut fins fa molt poc. 81. El 13 de maig del 81. Per tant, quan estem parlant... Quan el 81 estem parlant... és poc, eh? És que doneu-vos en compte, eh? Home, jo tinc un fill del 81 que té 35 anys, ara farà. Sí, sí. No? Clar, no és tant. És veritat que també forma part de la primera quinta que no van anar a la mili. Sí. I a mi me sembla que aquestes són qüestions importants per entendre com ha anat la transició i quins reptes i quins lastres tenim a la vida política. Jo vull recordar un detall, com que jo estava a la premsa, i la veritat és que va ser molt complicat perquè els periodistes, fins i tot els progres, no s'implicaven gens. Jo voldria reclamar que el mateix mes de maig de les Jornades Catalanes de la Dona va aparèixer per primera vegada Interviu. Ah, sí. Va fer un reportatge de les jornades bastant llarg. Sí, però evidentment era una revista de destape. Bueno, amb pies antilotes pel mig i tal, però almenys va parlar de les jornades relativament bé. Sí, home, era una barreja, era com una espècie de reemplazo de lo que havia sigut el sensacionalisme del caso, però a la qual vam afegir el tema del destape. Val? Mentre nosaltres estàvem al Paranimf, sortia Interviu. Llavors, per entendre aquests homenets de la nostra generació que han fet la transició i que s'han fet los amos, perquè l'altre dia hi havia una reunió que se parlava de on som les dones.
Sí. El problema no és on som les dones, el problema és que tots aquests homenets, tots aquests de la nostra quinta i una mica més grans i una mica més joves, estan acostumats a ocupar tot l'espai. I si tu vols simplement posar de manifest el que sigui, qüestions legítimes, intervenir, treballar en la premsa, participar políticament, la feinada que tens, perquè ells estan acostumats a ocupar tot l'espai. Ells han sigut educats com uns barons que dominen el territori. I aquest és el repte que tenim. I com que estan educats en esta mentalitat, que jo crec que hi ha dos peces fonamentals, la tradició dels col·legis religiosos, alguns, molts d'ells, ella era l'única enginyera, però jo estudia filosofia i letres, i allí hi havia una quantitat d'homes sortits tots del seminari, perquè molts havien passat pel seminari, de vegades per qüestió econòmica, perquè als pobles la manera de que els fills poguessin estudiar i poguessin menjar fins i tot era enviar-los als seminaris. Els seminaris van estar pleníssims fins que, més o menys, a partir dels anys 50, van començar a buidar-se. Però molts d'aquests homes, l'educació que van viure als seminaris, l'educació que van viure als col·legis de cures, la manera, de vegades, quan parlem ara del sostre, del techo de cristal de les dones, que parlem de les dificultats que tenim per a estar als llocs, ells estan acostumats a funcionar com a grup tancat, que negocien entre ells, i jo crec que aquesta és una peça fonamental per entendre la relació entre lo personal, lo privat, lo públic, però sempre també en relació en què tot això forma part d'una societat que acumula riquesa perquè participa d'uns projectes de dominar altres pobles, d'expansionar-se. O sigui, la nostra riquesa sempre està tacada de sang, sempre. Podran haver polítics més transparents o menys, ara Trump ve i ens està explicant clarament el model que vol. Però sempre la riquesa d'uns pobles i l'acumulació privada d'aquesta riquesa té que veure en la manera de saquejar altres pobles i d'acumular aquesta riquesa de forma privada i de gaudir d'aquesta riquesa. Jo crec que aquesta és la peça que Marx no va voler veure. Marx va parlar de les diferències de classes socials, però és que dins de les cases hi ha classes socials. Si jo he pogut arribar a ser catedràtica emèrita en aquest moment de la universitat, és perquè a casa meua ha hagut una persona que ha fet el treball domèstic cobrant, evidentment, molt menys del que jo he estat cobrant. Val? Per tant, l'espai privat és un espai on també hi ha relacions de classes socials. I jo crec que aquesta articulació de lo privat i de lo públic i dels projectes de ser i ser més i d'acumular i acumular més són qüestions fonamentals en el món en el que vivim. I des d'una perspectiva feminista radicalment crítica, no ens podem quedar només en un feminisme que parla de les relacions de domini homes-dones, perquè és més complexa, i ho sabem. I ho sabem, perquè ara fa un moment parlàvem també de les dificultats que tenim a vegades en algunes companyes mateix. O sigui, quan les dones han volgut o històricament, diguéssim, han tingut l'oportunitat o les possibilitats o el repte de lliberar-nos de l'autoritat del pare, per alliberar-nos de l'autoritat del pare, han tingut que accedir a disposar d'un sou,
a tenir una propietat, això són totes les tensions aquestes que vam viure, a tenir una autonomia. Tenir una autonomia passa, evidentment, per tenir un sou i no dependre de, econòmicament, no només de les lleis. Clar, aquestes lleis van arribar un moment... El meu pare me podia haver enviat la policia, però és que jo ja me guanyava la vida. Cosa que, a més... Més fàcil que ara, pels joves, quasi que més fàcil que ara. Cosa que ell, d'alguna manera, també havia facilitat, perquè també, jo crec que ell ja veia que era difícil en aquell món col·locar a les quatre filles en marits que les solventessin la vida. I va tenir, per lo menos, la visió de dir, pues, que estudien, jo no les podré deixar una herència, pues mos va, per lo menos, permetre estudiar per a guanyar-nos la vida. El moment era un moment en què havies de guanyar-te la vida, perquè el món de la família extensa, patriarcal, en el que estos paterfamílies ho dominaven tot, allò havia acabat. Allò ja havia acabat en la República. Després Franco va pegar el cop d'estat i va voler recuperar, diguéssim, tota la mentalitat, tots els drets tan antiquats i tot el que vulguis, però allò ja era inviable, ja no tenia sentit. I de fet, jo crec que el relacionar, el situar en la dictadura també, la implantació d'una societat de consum, les migracions, clar, si la gent emigrava del camp a la ciutat i les noies se guanyaven la vida, era molt difícil que poguessin dependre del paterfamília que s'havia quedat vivint en el poble, no? O de les maneres que cadascú en el seu nivell, val? La crisi del franquisme és també la crisi d'un model de família en un paterfamília que ja no tenia cap sentit. Per què? Perquè el que va venir després va ser que també les dones poguéssim accedir a disposar de recursos, disposar de propietat per a poder tenir una autonomia. Però això també forma part del sistema capitalista i de la societat de consum. Val? I de fet, l'exaltació en la publicitat també. Per tant, quan estem plantejant aquest tema de lo personal i lo polític, jo crec que s'ha de situar en aquest marc, perquè si no podem estar fent unes propostes feministes a vegades massa de dones de classes mitjanes de pobles beneficiats del sistema. Vale. Vull dir, aquí ja hem obert també la porta justament a la situació que tenim actualment. Vull dir, aquesta famosa interseccionalitat. Vull dir que, esclar, vull dir que sempre, ara ja només citem a la Maria Mercè Marçal, vull dir, a la poeta que diu, vull dir, ser dona de classe baixa i de nació oprimida. O sigui, que ja has de jugar, vull dir, els tres elements, no? I una mica, a mi ara quan parlava l'Amparo, vull dir, em recordava, vull dir, el plantejament que, vull dir, que a més, vull dir, és veritat que vull dir que el feminisme ara, en la seva pluralitat i la seva diversitat, vull dir, està entrant en això, perquè els feminismes, vull dir, anticolonialistes, vull dir, els feminismes, vull dir, hi ha tota una gamma, vull dir, que es va treballant en aquest sentit, no? I aleshores, per exemple, fins i tot, vull dir, en plan allò, les feministes per la independència, que existeix un grup de feministes per la independència, és clar, som independents del patriarcat, independents del capitalisme i independents de la violència del militarisme, enteneu? Vull dir, clar, vull dir, és un plantejament, vull dir, en aquest sentit, no? Bueno, vull dir, jo em penso que vull dir, la història i el futur i per on podem anar, bueno, almenys això és el que ens ha sortit ara a nosaltres, així, havent-ho preparat molt, molts anys preparant-ho. Exacte. Molts anys preparant-ho. I ara vosaltres teniu la paraula i, si no, vull dir, tornem a agafar una mica el fil, sí.
Però vull dir, són molts anys per anar, i això veig que hi ha gent jove, no?, que són aquells... I hi ha coses que els joves els esveren, eh? Els esveren perquè quan dius això de la violació carnal, no sé, tu mateix que ets... Una... La gent jove, jo, inclús a les universitats, quan ho expliques, diu, què? Sí. No, no, no estic parlant de l'edat mitja, estic parlant que aquell judici el portava jo, que ja sabem que som una mica grans, però tant, tant, tant... Vull dir que, clar, jo més em paro ara que parlés, però jo crec que va haver un canvi a nivell de costums de lo privat a l'any 68. O sigui, tot el que va ser el maig del 68, això va ser... a França, que va arribar aquí poc, bé, aquí estava tot gris, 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 però el maig 68, a nivell de costums, a nivell de la vida privada, jo crec que encara que va a moltes coses, doncs després va guanyar la dreta, va guanyar el De Gaulle, per ser més exactes, a França, sí que va influir sobretot en la qüestió de la dona. Alguna influència tindria això, eh? Jo això ho he pensat molt des de llavors, també van canviar una mica les coses. Bueno, sobretot, per mi, eh? Bueno, ja, que també és una qüestió personal, vull dir, sobre la qüestió de la sexualitat. Exacte. O sigui, i quan va arribar aquí el primer llibre del William Reich, de la teoria de l'orgasmo, va ser això, no? Va ser, sí. I aleshores, vull dir, sí que és veritat que era el moviment del 68, més el moviment, vull dir, americà, vull dir, de contra la guerra del Vietnam, vull dir, tota aquesta situació, molt. I els hippies, que no ens oblidem dels hippies, vull dir, perquè, esclar, vull dir, tot això anava... Però perdona, perquè tu havies d'aixecar la mà. Sí, jo volia recordar una cosa, jo vaig ser el 40. Esteban, si podeu parlar pel micro, perquè si no la té registrada. No perquè no se senti, sinó... Jo vaig néixer al 40, o sigui, tinc 76 anys, i jo recordo que l'any 75 aquí va sortir una llei en la que podíem canviar el nom dels nostres fills. Jo vaig agafar els meus tres fills, que llavors no treballava jo encara, i me'n vaig anar als jutjats. No podies, havia de ser el marit. Va sortir un senyor molt amable, un senyor vellet, i em va dir, diu, oh, vull l'autorització del marit. I què diu ara? Vaig ser molt mal educada perquè realment me'n va sortir a dir, miri, aquests nens han sortit tots de la meva panxa, però que siguin del meu marit. I aquell home es va quedar quadrat. Quan vam arribar a casa, el marit diu, què, com ha anat? I doncs mira, que si no hi vas tu, jo no m'hi tornaràs a veure. Efectivament, hi va anar el meu home quan va tenir temps, i els nanos estaven en llibre de família, amb aquell timbret que posaven al costat, de Francisco francès, i tot. O sigui que això jo ho vaig viure. A part, ja vaig considerar, perquè després ja em vaig posar a treballar, que quan vaig tenir que demanar autorització per el llum, el gas i l'aigua, com que realment, vull dir, el meu home treballava i jo figurava, que no, però treballava a casa, doncs mira, doncs ho vaig fer. Però ja això dels fills ja va ser massa, eh? O sigui que sí, aquí sí que vaig veure que no hi passava. Però tu has tocat el clau quan deies com ell tenia feina. Bueno, feina, vull dir que treballava fora de casa. No, és que era així. No, sí, abans, quan tot anava bé, la parella passava això, que ells sempre tenen coses tan importants a fer, ja ho sabem. I en canvi, clar, quan les coses anaven malament, doncs llavors ell no ho firmava, per sempre pel passaport. El que la gent més em consultava, escolta que vull treure el passaport, si tot anava bé, quin rotllo que tenia que anar ell allà, però si no, doncs, no et firmo pel passaport, que pot ser una cosa tonta, però de vegades això... Sí. I una altra cosa que jo penso de la feina, i això encara avui en dia, diem la dona. La dona està tant o més preparada que els homes, jo he treballat a la universitat tota la meva vida, vull dir, bueno, ho veus, i... Però què passa? En mateixes circumstàncies donen un càrrec de responsabilitat. Hi ha l'oportunitat d'un càrrec de responsabilitat amb un home i amb una dona. L'home és que no s'ho pensa, automàticament diu que sí, si li interessa. Una dona ha de fer molts pensaments abans i saber com deixa la família i com va tot el de casa. I una dona s'ho pensa precisament per això. Però és que és el cuit de la qüestió aquest. Jo aquest no, és que això... Però jo dic, ho hem aconseguit tot legal aquí, però no hem aconseguit. Això volia dir, Laura, és que si veiessin les reivindicacions totes, però... Jo crec que és més difícil, ara, algunes llums. Clar, jo vaig fer... És el sostre de vidre. Jo vaig fer la ponència d'educació. Clar, jo la de lleis. Bé, i, evidentment, aquí tenim la enginyera, o sigui, anaves fent tot el seguiment, quantes dones... L'enginyera ja era enginyera, em sembla, eh, que sí? Sí, no, però quan feies l'històric, eh? Que quan feies el recorregut històric de com havia canviat el sistema educatiu, doncs anaves veient quantes dones havien fet batxillerat o no, de ciències, de lletres, quantes estaven a quines carreres de lletres, per exemple, a lletres i a farmàcia, sí que hi havia bastantes dones, a dret també, normalment en relació amb la procedència familiar, però després a les tècniques, evidentment no. Tenies tot aquest recorregut. Aquesta discriminació en el sistema educatiu
se va començar a salvar a partir de la Llei General d'Educació i hoy pràcticament no existeix aquesta diferència. Al revés, o sigui, hi ha moltes dones al sistema educatiu, o sigui, el nivell d'instrucció escolar de les dones a vegades se diu que és més elevat que el dels homes. La prova és a la Politècnica. Val? He treballat a la Politècnica i ara està ple la Politècnica. A la meva època no n'hi havia. Vale? Però què passa? Jo crec que tenim un problema i és aquesta educació viril de que han après a ser los amos del centre del món. I marquen, a més, com s'ha de parlar, com s'han de dir les coses, marquen el que se diu en els mitjans o en la política, l'agenda. Ells defineixen com se parla de les coses i de quins temes se parla i de quins no. I les dones, per lo que sigui, jo crec que no hem sigut capaces de trencar això. I lamentablement a mi me sembla que el moviment feminista hem tirat una mica cap enrere i des de luego, si jo miro el panorama de lo que han fet des de la universitat, per a mi el haver acceptat fer estudis de gènere és una de les errades més grans que hem tingut. Perquè ells dominen l'acadèmia, la història, la no sé què, la no sé quantos, i nosaltres anem fent grupets sobre gènere. No, és que jo no vull parlar només del gènere, però en això l'equip de recerca que tenim se diu per a la ciutadania plural. Anem a parlar de la ciutadania, anem a construir un coneixement per a aquesta ciutadania plural i que doni comptes d'aquesta ciutadania plural. Jo no vull canviar de parlar dels homes a parlar de les dones, però moltes vegades en el mateix esquema, perquè el problema és que hi ha una sèrie d'estudis de gènere que de vegades estan pràcticament dient el mateix, però posant molt l'accent en el victimisme, a mi això me preocupa molt. Me preocupa molt que posem tant... O sigui, que resulta que després del que ens ha costat accedir a la vida política, poder debatre en aquesta vida política, quan tu analitzes els mitjans de comunicació, la principal presència de les dones sigui com a víctimes de violència masclista, a mi bueno, no m'agrada. Però justament a veure, per això, quan pregunten on són les dones, vull dir, aquest sector està buscant també una manera de... Perdona, d'aquest sector que diuen on són les dones, escolta'm, moltes d'elles tenen papers destacats en mitjans de comunicació. Vale? Pues quan feu tertúlies, quan inviteu a la gent, quan... El que passa que si no estàs en unes agendes en les quals, a més, més o menys has d'anar dient segons els tòpics, perquè jo ho sé, perquè clar, jo he estat al periodisme des del 81 que... Estic a 200 quilòmetres, però estic sempre anant i venint, i jo sé el que significa que o estàs en la llista o no estàs. No? I qui està en la llista? Oh, hi ha alguns que són professionals. De llistes. Hi ha alguns que són professionals i que estan sempre i poden parlar de tot. I mira que diuen barbaritats. Hi ha algunes dones homologades també. Hi ha algunes dones que també, d'un-hi-do, no? Però, clar, per què? Per què aquestes dones estan homologades i també moltes... Home, doncs perquè has d'entrar en aquest tipus de discurs. Jo és que com estic una mica dintre, per això sí, però no és tan així. Potser sí, sí, sí que dius, però l'altre dia explicaven justament en aquesta reunió, no sé si hi éreu, que algunes, a les dels matins, trucaven i moltes deien no perquè prefereixo portar els nens a escola, perquè bé, jo estic d'acord amb tu, bàsicament, jo en canvi soc molt optimista que m'ha avançat molt i tal, però sí que noto últimament un cert retrocés o estancament, no sé com dir-ho. Jo faig dret de família, vull dir, i bàsicament sempre moltes més dones, no? I el que t'expliquen i els problemes, dius, Déu meu, portem tants anys. I jo noto un cert estancament, però jo crec que tot això que tu teoritzes molt bé, molt millor que jo,
tot aquest establishment, bé, ara de culpabilitzar la dona de tot. Si no s'ocupa prou dels fills, que si té que donar de mamar 5 anys. Que si, sí, perdona, jo en tinc que discutir amb el jutjat això. Que si, clar, que si treballa, llavors el nen no, perquè ha de demanar no sé quants anys. Una cosa que jo he notat, o un estancament o un cert retrocés. És un retrocés. És un retrocés. Sí. Per això ho deia, que a mi em sap greu perquè a vegades diuen, és que clar, tu ets molt dura de generació. És veritat que si nosaltres haguéssim fet això no haguéssim avançat. Jo els dic que les joves, si nosaltres no haguéssim pam, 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 ara les abogades, fixa't, i porto només mig any i em fan d'un judici. Jo als 5 dies vaig a un judici, vale? Perquè llavors o feies això o era més dur, no, el tema. Però jo sí que noto aquest una mica de retrocés i sobretot en part coincideixo molt amb això que dius del victimisme, també. No? Que a vegades ens abonem sense donar-nos en compte i amb motius, no vull dir que no, però ens abonem al victimisme, no? I això sí que o superem això o no farem el salt més endavant. Clar, per exemple, jo crec que el discurs... Primer, el problema que tenim és violència masclista. Sí, sí. Que és una violència vinculada a un determinat model de comportament viril. Que, com que és un model, també poden aprendre'l algunes dones, també l'ho aprenen, val? Però que és un model que té esta peça. I esta peça és fonamental en la jerarquia social. Val? Jo crec que això és fonamental. I això té que veure en tota mena de violències. Perquè, per exemple, les violències que funcionen entre els nois joves també són gravíssimes. També són gravíssimes i sabem que hi ha casos i sabem en aquest moment, coneixem el tema dels bullings als col·legis i coses d'aquestes. O sigui que si no fem un abordatge una mica més complet, estem caient només emburxar la ferideta i el victimisme. Però, Amparo, que jo estic d'acord amb tu, però també és veritat que avui dia les coses les sabem més. Perquè abans el bullying ja era segur. Abans la violència de gènere hi era, jo crec, fins i tot, ara ja ho començo a dubtar, però crec que més que ara, no se sabia. Ara contem les dones mortes de violència masclista. Llavors vivien, no es comptaven enlloc, sí, estaven considerades com un parricidi, com un assassinat, clar. Aleshores, què passa? Que avui dia sabem les coses, quasi filmades les veiem, no? I per això sí que jo crec que ara... Jo crec que això és important. Jo crec que fer visible, això és important. Home, és que això és quan ho hem tret de lo privat a lo públic, perquè sí. Perquè hem fet visible i el bullying que tu, d'educació, ets la tècnica, jo crec que això devia passar, perquè tota la vida els que anàvem al col·le n'hi havia un que li fotien la punyeta i tal. I ara, no, ara no sé si heu vist una portada d'una revista d'estes del cor que este matí quan he anat a mirar a comprar la premsa, sortia que els fills de la Casa Real també havien patit. Ah, sí? Ho he llegit. No, la revista El Corazón no. Però clar, però sí que... Sí. No, bueno, a veure, vull dir, hem d'anar acabant una mica. Jo vull dir que, en plan optimista, jo, quan es parlava de si anava enrere o endavant, vull dir, jo sempre parlo de que el concepte de progrés lineal també és molt masculí. Vull dir, que les dones, vull dir, també funcionem d'una altra manera. Vull dir, amb allò de tipus helicoidal, que sembla que estàs donant voltes al mateix lloc, però ja no estàs al mateix lloc, eh? Vull dir, ja s'ha canviat. I aquesta també és una visió, així, una mica més optimista de la qüestió, no? I després vull dir que hem d'anar molt en compte, vull dir, en victimitzar les víctimes. Vull dir que, esclar, vull dir que les dones, vull dir, és allò, vull dir, la víctima, però vale, per fer-la visible i després justament perquè no continuem amb les víctimes. Vull dir, no vull entrar en l'aspecte de l'educació, perquè aquí a més hi ha el Juanjo i tal, vull dir que la gent que ens hem dedicat, vull dir, des de la base, i des de la base vull dir des de primària i de secundària, a practicar la coeducació, no l'escola mixta, no els nens i les nenes junts, amb uns llibres que només parlen de senyors, que han fet coses importants i tal, i un llenguatge que aquest descuides, vull dir, s'utilitza el masculí genèric. No, vull dir que hem intentat obrir, vull dir, el ventall i posar tota aquesta sèrie de coses, de posar les dones en el lloc que els hi pertoca, però a més buscar també una altra forma d'interrelacionar. Interrelacionar, que és això, és molt important, no? Vull dir, és molt important. I aleshores, vull dir, sí, tenim, en aquest país tenim actualment, vull dir, quatre lleis que parlen de la coeducació com un element per trencar els models, de virilitat, per trencar els estereotips, per trencar, vull dir, tota aquesta sèrie de coses.
Vull dir, perquè no tan sols hi ha una llei d'educació, que potser que és la que dona això com per més fet i no en parla gaire, però hi ha la llei del dret de les dones per a l'erradicació de la violència masclista, té tot el capítol quart dedicat a la coeducació com a element de prevenció, etc, etc. La llei contra la LGTB-fòbia, vull dir, té tot un apartat, vull dir, parlant justament d'això. I la llei d'igualtat de dones i homes, vull dir, també té un apartat parlant d'això. Vull dir, ara aquest és un tema que, vull dir, que és clar que és a partir de com ho fem per trencar, vull dir, els estereotips. Mercè, si de lleis n'hi ha moltes, aquest és el problema, que cada un que ve fa una llei nova, i ara si guanyen unes eleccions nosaltres, una llei nova, i el problema és que aquestes lleis que s'apliquin. Sí, si hi ha un moment de la violència masclista, els jutjats no s'aclaren ni quina tenen que aplicar, perquè tots a veure qui la diu més grossa, perquè avui dia han guanyat amb el sentit que tothom està contra, figura. Vull dir, això sí, no? Però van fent lleis, i més lleis, i jo dic, però menys lleis apliquem les que hi ha, perquè arriba un moment que ara sí, en faran una altra de la igualtat del no sé què i del no sé què, sí. Ja està. Clar, i no s'han aplicat. Llavors, què dimoni fem una altra llei? Per quedar bé, per sortir. A mi em sembla bé que facin lleis més avançades. Jo voldria aclarir, perquè potser, clar, he posat molt l'accent en aquest model viril, que és el model, diguem, del logos, de lo que aprenem a l'escola, la peça fonamental del debat públic, polític. Però al costat d'aquest, hi ha també un model femení, o sigui, els models són duals i estan, són els símbols sempre són duals, sempre són duals. Hi ha un model d'una força i d'un domini, correspon un altre que representa que no té aquesta forma de força i domini, però que té altres sistemes. I realment el model femení, el model femení tradicional, el que ens ve a través de la perfecta casada, diguéssim, i de la Mare de Déu i de tots aquests models, este model, exaltat després en la societat de consum com a un model atractiu i fins i tot en este moment com si fos un model femení alliberat, erotitzat al màxim, hipererotitzat, aquest model continua també ahir present. I jo crec que el trencar aquestes dicotomies d'aquests dos models, que estan tan fortament lligats, jo crec que és un tema fonamental, en un repte que tenim en la nostra... Que jo no sé si les joves ho saben, però aquí les reivindicacions que dèiem, demanàvem la supressió del servicio social portat per la secció femenina. En aquell servicio social ens ensenyaven les labores domèstiques, a coser la veïnica, que jo, que era relativament bon estudiant, em van suspendre la veïnica, que era, em pensava molt bé saber fer veïnica, però no era el meu. I vull dir que ja, a la mateixa escola separada, ja hi havia tot això que avui dia intenten que no, que ho aprenguin tot. Però les recordaules de la secció femenina, i aquell, i fèiem un gimnàs, perquè clar, no es podia provocar. Te recordes que a la presó no ens deixaven portar pantalons? Bon, te recordes, Laura, que feia un fred de nassos i amb les faldilles perquè provocaven, però la gimnàsia ens feien fer uns bombatxos, jo recordo, i aquella camisa blanca amb el llogo i les fletxes aquí. Bueno, clar, és que això, i bons, què ens ensenyaven les labores domèstiques? I en aquell moment haguéssim dit, bueno, jo ho vaig dir, m'emprendre personada. I els nens per què no ho aprenen, l'escola de nens? Perquè estàvem separats, a més, de vegades ens deixaven, obrien, però llavors venia l'inspector i tornaven a passar a tancar, no? I els nois, a qui se li hauria acudit en aquell moment? Bueno, però els nois sí que se'ls educava en tota la virilitat. Per anar al servei militar, clar. Exactament, i anaven al servei militar. I nosaltres teníem el servei social, que una de les reivindicacions, per això jo deia, sí, que ara no ens ho podem... Sí. Era la supressió del servei militar, la supressió de les cruzades, la llei de divorci, clar, també ho demanàvem, no? Perquè vull dir que això ara ja no... Però llavors calia. Cuidado, llavors calia, perquè les lleis no són tot, però sense una modificació a les lleis tampoc ho teníem, no? I això que tu deies, ens ensenyaven la perfecta casada. Vosaltres que sou d'educació, recordareu que llavors hi havia unes que fèiem el batxillerat, però hi havia unes que feien ja
la cultura general, que era que les ensenyaven per no fer el ridícul amb el marit, quan l'acompanyessis, saber quatre coses, però perquè calia estudiar el batxillerat per estar a casa. Llavors hi havia les que feien la cultura general. Encara me'n trobo alguna que vens, ui, aquella era la cultura general. Perquè les que feien batxillerat, i el meu col·le, que si veia jo, llavors, el meu col·le, és que... A quart s'acabava les noies, el col·le de nens que estaven allà ho seguien. I per fer cinquè i sisè, per entrar a la universitat, tenies que canviar de col·le. Ja era un... Entens? Ja era. I tot ha canviat. Penseu que avui dia el Codi Civil, jo sempre vaig a les lleis català, el Codi Civil de Catalunya, que tenim, que és una estructura d'estat, totes les lleis civils catalanes a part, avui dia et diu, que també fent la llei es creu que ja ho han arreglat, que és obligació dels dos fer les tasques domèstiques. Que jo me'n recordo quan casava i ho deia, se no podia tothom. Però la llei ho diu, que jo a vegades la llei... Vull dir, clar, el marc aquest ha canviat, però no ha canviat la realitat del tot. Però ha canviat bastant, Jo tampoc voldria ara aquí començar amb el victimisme, que estem pitjor que mai, no. Però costa molt, són segles i segles de l'arquetipo viril, que es deia el teu llibre, en part. I el femení mos falta, també. Que vols dir alguna cosa? Sí. Ella, que és de les joves, va. Ah, perdona. Ah. No havia pensat, sí. Bueno, agafem aquestes dues paraules i... Vale. Dues preguntes. Una era perquè estàveu dient que creieu que hi ha hagut un retrocés i jo em pregunto quin tipus de retrocés és. I després l'altra, que dèieu que no s'ha de victimitzar, jo també penso... Bueno, jo soc com de la generació jove i trobo que la majoria d'homes no ho entenen i tampoc els interessa gens, perquè sembla així com que el feminisme és, parteix com de que la dona ha patit el que sigui, volen recuperar uns drets, els homes com que no els han perdut, sembla que no els interessa. I bueno, no, suposo que quan deia allò del sostre de vidre és com que ara tothom diu que totes les diferències estan... Bueno, que ja és igual un home i una dona i aleshores hi ha moltes dones que també no els interessa. Quines serien... les noves, o sigui, del vostre punt de vista, les noves lluites. Saps? Si tot això que veieu aquí ja s'ha aconseguit sobre la llei, quines són les noves lluites? Més que un, vale, és que a la dona fa no sé quants anys que jo no havia nascut li passava això, quines són les noves? Jo personalment considero que hem de posar més l'accent en el canvi de mentalitat dels barons. En aquest canvi de mentalitat, perquè moltes vegades, a veure, quan jo me vaig qüestionar l'arquetipo viril, que és un model que apareix en los textos d'història i en els textos de ciències socials, el que més me va sorprendre és que jo, per a ser periodista i per a ser professora d'universitat, havia de pres aquell model. No és un model simplement en el que s'educa els nois. Jo no havia fet el servei militar, però jo en les reunions de departament, en les assemblees, en els periodistes, en les meves activitats públiques, si jo no parlava i no me comportava d'aquesta manera, jo no hagués arribat fins aquí, m'hagués quedat pel camí. O sigui, no és només un model que s'educa a uns. El que sí que és veritat és que llavors vaig veure que, clar, jo no havia volgut ser com a mi mamà, però després resulta que en la pràctica havia acabat sent com a mi papà. I què passa? Que estem ahí atrapades. Entonces, com canviar aquesta dualitat de models i convertir-nos en unes persones que siguéssim més dialogants, que tinguéssim uns valors més de convivència, de compartir, més equitatius... I podria passar per ensenyar que l'home també és víctima? Jo penso que el model de l'home és un model duríssim i que també ho hem de qüestionar en tots els sentits. O sigui, jo crec que ho hem de qüestionar i hem de denunciar fins a quin punt l'home també... ara no se diu perquè no fan la mili, però estos de la nostra quinta, que són tan amos del món, ells estaven educats de... Iràs a la mili, te haràs un hombre i els homes no lloren. Aquesta és l'educació que ells han tingut i les ha costat molt traure-la. I... Per tant, jo crec que hem de qüestionar aquests models, hem d'entrar en aquest nivell. No podem quedar-nos només en una part de la història perquè, si no, se mos van reproduint els models. O sigui, si tenim un model que és dual i està perfectament articulat,
i només ataquem una part, l'altre també continua. I aquest és el repte que tenim. I també penso que tenim aquest repte perquè en realitat la societat que tenim és molt més profundament injusta del que de vegades diem. Jo, en aquest sentit, sí que sóc marxista, en el sentit de que considero que la propietat privada és la base de les diferències socials, de la divisió en classes, o sigui, el que passa és que aquesta propietat no la situaria com la situava Marx. Jo a les classes, als meus estudiants, les deia, la diferència de classes la trobes tu quan tu t'aixeques de matí i mires a la nevera a veure com, què esmorzaràs, i tu baixes al carrer i hi ha algú que està burxant el contenedor. Per tant, la diferència de classe comença per lo privat que és la propietat privada. Però més enllà de lo privat hi ha lo marginal també. I tot això té que veure en el reparto de la riquesa, en lo qual la intervenció en lo públic també té un paper. O fem un feminisme polític que arribe al fons, radicalment feminista en aquest sentit, o no ens sortirem. Ens en sortirem. Sí. Bueno, però sí, però tenim... I sobretot, vull dir, sobretot amb una consciència, vull dir, com la teva, d'allò de dir, pues, vale, jo me n'adono, vull dir, veig això, i per tant, vull dir, tu a partir ara d'un moment determinat, vull dir, tindràs temps i ganes també d'aprofundir en això, i aleshores te n'adonaràs i aniràs trobant les coses. Vull dir, tampoc és que nosaltres estiguem aquí per donar, vull dir, receptes, vull dir, de tal, vull dir, sinó que senzillament, vull dir, l'autoconsciència, vull dir, i compartir, compartir, vull dir, les dones, vull dir, esclar, si et quedes a casa i sola, allò que dèiem amb lo privat, lo personal és una qüestió, o si dius, no, perquè jo tinc aquí les quatre amigues que també ens hem discutit aquí, tal, vull dir, aquí també el feminisme també va sortir amb els grups d'autoajuda, i aquí està la Laura, vull dir, que ho sap perfectament, vull dir, que va ser el que va donar també aquesta força, aquest empoderament de les dones, eh? I aquest compartir el que avui en dia se'n diu l'autoritat, que no és el poder, vull dir donar-nos entre nosaltres, vull dir, allò de dir, si m'ho ha dit la meva germana, és que, escolta, és una autoritat, m'ho ha dit la meva germana, i si m'ho ha dit la meva mare, o si m'ho ha dit la veïna, entens? Vull dir, tota aquesta sèrie de qüestions. Però bueno, que vull dir que la clau, jo, vull dir, i la gent que estem en l'ensenyament, encara que no estiguem en actiu, encara continuem, vull dir, sí que és una coeducació, però en aquest sentit de trencar els motllos, de trencar, vull dir, els esquemes, els estereotips, vull dir, això que se'n diu avui en dia el gènere. I aleshores ja no ens posem a discutir de la teoria queer, que això ja seria un altre dia, una altra hora. Però vull dir, entens? Vull dir que sí, que ja, vull dir, es va apretant, en aquest sentit, vull dir, no estem aturades, vull dir, sinó que això... No, clar, això és el que jo vull dir. En el moment que obres el ventall i tu dius LGTBIQ, entens? Vull dir, ja has obert també el ventall, vull dir, és aquesta sèrie de qüestions. Però bueno, vull dir, com deia la meva mare o la meva àvia, vull dir, una cosa darrere l'altra, perquè si no, vull dir, no ens atabaléssim ara i... No, jo seria en molt el que t'has preguntat, debat molt llarg i més profunditzat, si és la propietat privada o no, el que sí és veritat, que hi ha un món que el volem millor per homes i per dones. I la nostra idea, quan les jornades que hi vam treballar, jo crec que allò va ser una explosió de felicitat, potser no n'hem parlat prou, però allò va ser increïble. Per mi el món, jo em veia sola treballant al despatx i veus allò, i joves, grans, vull dir, de totes les ideologies, allò va ser... ens va canviar bastant, no? I ja ho teníem clar, llavors, que l'alliberació de la dona afavoriria els homes, també. És evident que tenien que deixar, i tenen que deixar, una sèrie de privilegis, però no que volíem un món per fer com ells havien fet amb nosaltres. No, és això el que volíem, no? I llavors, no, jo només volia i demanar paraula perquè tu has dit, dieu que estàvem pitjorant, jo crec que hem millorat moltíssim. Sí, jo crec que des que vam fer aquestes jornades ara hem millorat moltíssim. Si mirem la vista enrere, dic, ara estem pitjors, que fa riure. No. Estem molt... Una altra cosa és que hem estat dient que potser en els últims anys, tu, Laura, deies un retrocés, jo havia notat, potser per la crisi econòmica, que té que veure potser tal com està el món, perquè no és el mateix per mi el món amb l'Obama que amb el Trump, ho sento, per mi no és el mateix, hi ha gent que diu són tots iguals, doncs no, per mi no, amb tot respecte. I llavors jo crec que estem en un moment, puja...
que sí que noto un cert estancament, o potser que hi ha dones també... No, que hi ha una persistència, vull dir que estem parlant de valors... Jo crec que hi ha dones també, que es creu que com ja ho tenim tot, podem jugar. Bueno, mira, doncs ara demano la baixa 5 anys, bueno, tot bé, doncs no la trobes. Vull dir, clar, al moment la crisi econòmica segur que ha influït. Sense independència econòmica no hi ha, de totes les independències que jo assumiu, que assumiu moltes, no n'hi ha cap sense independència econòmica. Perquè jo el que veig, la dependència econòmica de les dones, bueno, això és horrorós, i això afavoreix els homes també avui dia, perquè clar, primer molt bé, tot queda, fan un acord, sempre fan un acord, que ella es queda a casa cuidant els nens, i ell treballa, i és que vam dir, com ara han d'estar 24 hores amb els nens, a la nostra època, doncs, que si a la nostra època, doncs, a la guarderia. A la guarderia, no passava res, buscaves la primera àvia, tieta o veïna per deixar i ara no, ara tot això, bueno, jo dic que estaríem a la presó del que feien, perquè llavors... Estan? Sí, que... Jo sí dic retrocés, ho dic en aquest sentit. Sí, sí, jo també, ja ho he pensat. Una espècie de mística de la maternitat. Exacte. Exacte. Llavors donar de mamar fins als 3 anys, quan jo vaig tenir 4 fills i vaig seguir treballant i ni tan sols vaig agafar els descans, perquè treballava en una oficina tècnica que els deia, no, un embaràs és com un grip, un part és com una grip. I estava 8 hores, dies, 10 dies i m'anava a treballar i em trobava, bueno, sortia i portava la criatura a la mamà i sortia i donava de mamà a casa la meva mare i tornava al despatx, estaven a prop. Però vull dir que ara hi ha tot un camí, i a més m'impressiona bastant perquè són adolescents que ho diuen, eh? Perquè hi ha una gent de 17 i 18 anys que igual com diuen, a més això surt als diaris, no? de que les nenes segueixen pensant-se que si els hi miren el telèfon mòbil i es fiquen amb quan van vestides, vol dir que l'estimen molt. Sí. Bueno, però tot això és un retrocés. Per altra banda, jo diria que estem vivint una societat des del punt de vista de llibertat que ha retrocedit. O sigui, front a el que era el país d'aquí, inclús de, vull dir, l'Espanya o la Catalunya dels anys 80. De quan la jornada? Dels anys 80, sí, 70-80. Però que això no ha passat només aquí, sinó que passa... I per altra banda, només volia dir una altra cosa. I és que tu has apuntat, però jo crec que... Perquè el que sí que és veritat és que ara hi ha moltes més dones a la política, a més amb la història aquesta de que es fa... Paritat. Es fa la cosa paritària, apareixen les dones... bueno, ja... Però... jo he conegut, per la meva professió, he conegut bastantes, no moltes espanyoles, però sí estrangeres, dones que tenen realment un lloc important en multinacionals, per exemple. Però aquestes dones han estat totalment culturitzades, vull dir, totalment, és a dir, la seva actitud és en la guerra com la guerra. Claro, vull dir, llavors no tenen tot el tema de qüestionar l'autoritat, de veure-ho d'una altra manera, de treballar d'una altra manera. Això, no, perquè jo dic que hem sigut una mica colonitzades. Bueno, és el procés d'instrucció. Eh? El procés d'instrucció és això? Sí, sí, sí. Sí, sí. Vull dir que, clar, que jo penso que des de les jornades catalanes, que allà hi havia, jo diria que hi apareixien tres tendències. La més fracassada és la que portàvem una sèrie, diguem, la d'Anxe, és la més fracassada, perquè preteníem canviar el món amb el feminisme i tal. En canvi, el feminisme de la igualtat ha augmentat, o sigui, ha fet el seu canvi. I després, també el feminisme aquest, també utòpic, aïllat, que s'aïllen, que comences a... Vull dir, tampoc no funciona. Bueno, no funciona, no incideix. I en canvi el que tu demanaves, que és el feminisme polític, és el que de moment ni se ve ni se apunta. Per això dic que el feminisme que més o menys jo creia, considero que ha fracassat. O sigui, passa que hi ha tantes lluites que han fracassat que no ve d'un. A veure, la companya del davant, i ara sí que hem de plegar perquè... Sí, no, només volia dir que, com podeu imaginar, jo també he fet el servei social i en un moment determinat també em vaig casar i al cap de 2 o 3 anys doncs vaig decidir separar-me i vaig anar a parar en un despatx del passeig de Sant Joan on vaig trobar
aquesta senyora, i vam anar fent. Tot això vam anar fent i vam anar a treballar malgrat tenir criatures perquè no estàvem d'acord amb el sistema que havia muntat. És a dir, no vam aguantar casa si no ens enteníem amb l'home. No ens vam quedar a casa a fer de mestresses de casa si volíem independència econòmica. Vam fer coses trencant, diguéssim, el que era la norma. Però avui, quina és la norma? Ja. Mm? Ja, que és molt no hi ha una feina que un es guanyi la vida, sigui home o sigui dona. Tot això que dèiem de tornem a aquell model de hem de cuidar les criatures fent un pas enrere. I després tot això que vam guanyar, diguéssim, lluitant, doncs, com que ja entra dintre de la normalitat, sembla que està tot fet. I parlo de les dones molt joves. Què és el perill? Sembla que està tot fet. Ja hi ha una llei d'igualtat, ja hi ha un... som tots iguals, ja hi ha un... I no és veritat. I això, com ho transmetem? A les escoles, a casa, ensenyant que hi ha diversitat de models i que cada un ha de triar el que com a persona li vagi més bé, jo una mica el problema el veig aquí, amb aquesta gent tan jove que, diguéssim, no pensa que ha de lluitar perquè es pensa que ja està tot fet. No sé, és una idea, eh? No, doncs, sembla que la coincidim sí, quasi dir... tots. Vull dir, però sobretot sempre amb optimisme, eh? Vull dir que fins i tot a la gent jove els hi hem de donar l'oportunitat, eh? Que se'n sortiran, ho veuran, ja hi ha qui ho està veient, eh? Vull dir, i per sí, tant, però, vull dir... Sí, però s'ha de lluitar, eh? S'ha de lluitar. O sigui, no sé fins a quin punt jo trobo que és un fracàs dels pares, de les mares en concret, perquè els que hi han ensenyat a la gent i a la gent jove, que ara sents coses que dius, però si això passava fa 40 anys, és perquè no els han ensenyat que s'ha de lluitar constantment, és que ha de ser constant, és increïble. Aleshores, en aquest sentit, jo sí que penso des d'una perspectiva, han fracassat, o sigui, la gent de 50, 60 i 70 anys hem fracassat, perquè les coses que s'estan donant ara i després aquest ús, per exemple, bueno, aquestes senyores no, que no s'han enterat de res que passa amb els marits econòmicament, aquestes senyores que van a la política i són tan mones i es preocupen tant pel vestit i tot això, això és una cosa que em sembla de fracàs, de fracàs del que hem ensenyat. No, miro que malgrat tot hem guanyat. Com sempre sí, el moviment, home. I les joves que no s'esverin, que hem sigut malgrat tot molt felices que... i, però... i lluitar i, no, i aconseguir sí, coses no, dona felicitat, no, home. Sí, però ja s'espavilaran, perquè bueno, després la vida els hi dona cop. Sí, no dic res. De totes maneres, permeteu-me ser, per la meva... Estem fent d'àvies, eh? De totes maneres, la història ens ensenya, ja no vaig a la prehistòria, que és el meu fort, sí. Però bueno, això és més difícil de provar, però la història ens ensenya que les coses sembla que vagis cap a davant i cap a davant, però hi ha retrocessos i tornes a començar. Una miqueta més, arribes una, però torna. O sigui que en realitat són com cicles. És el que comentàvem amb la Laura. Sí. I ara jo penso que estem una mica en aquest claro, moment. La situació econòmica és evident que, clar, quan tu estàs veient i estàs sentint que en fi, hi ha molts hotels i es faran 78 hotels a Barcelona i tot és fantàstic, i resulta que les senyores, perquè són la majoria senyores que tenen que netejar una habitació, que ho veus a les 10 i a les 11 de la nit des de casa, veig com senyores asiàtiques netegen les habitacions per 1,5 € i 2 €, això és intolerable. Això és intolerable. I pensa que són privilegiades amb les que estan als camps dels refugiats, vull dir que bueno, viure en una Europa que passa això... jo penso, després de lo de Bòsnia sempre pensàvem, no pot tornar a passar. Un desastre humanitari. Bueno, ara ja anem a solucionar el món mundial. No, per això, però malgrat tot... No, el que passa que jo des de l'ego penso tot que el feminisme, per a mi, el feminisme és indestriable d'aquest compromís social i polític. I això comença a fer aigües quan alguns il·luminats comencen a dir s'ha acabat la lluita de classes i també en el moviment feminista s'accepta perquè hi ha tot un sector del feminisme oficial que viu a l'entorn de les institucions i mos anem oblidant, perquè aquell feminisme que volíem
transformador era un feminisme que en aquell moment li dèiem feminisme lluita de classes. De ruptura. Val? Perquè teníem aquesta consciència. Teníem aquesta consciència. Val? Aquesta consciència pues, resulta que l'han perdut. Ara, no és només perquè sigui una qüestió de crisi econòmica, és perquè ens hem tornat propietaris i gaudim de beneficis i ens trobem en les contradiccions entre el que tenim i el que no tenim. Però jo crec que aquesta peça és fonamental. Bueno, vinga. Escolta'm, que si no, no ens sí, deixaran sortir. Home, si hem bueno, doncs, vull dir, moltes, repeteixo que moltes gràcies i molt de gust, eh?